Hello! Sabeu què és això? És plastilina. Amb la plastilina podem fer xurros, podem fer espirals i cargols, podem fer moltes coses. I sobretot, quan l'aixafem, estem fent que els nostres dits estiguin ben durs i ben forts per quan siguem una mica més grans poder escriure millor. Avui us hem fet 2 circuits. El primer, aquest, que és de ziga-zaga, fa ziga-zaga, ziga-zaga. I tenim un altre, que és una serp, que fa I tenim una proposta, que és aquesta boleta de cotó, la posem aquí al principi i també agafem una canyeta, un tub, i bufem. Atenció, que comença la cursa. Preparats, llestos? Hem arribat al final, a la meta! Ho hem aconseguit! Una manera de fer-ho és amb el cotó, que pesa molt poquet, i emputxant, bufant amb la canyeta, o també tenim una altra proposta. Anem a fer-lo aquí, en la serp. És una pilota d'aquestes saltarines i llavors amb la mà anem resseguint. I molt important, no pot tocar a les voretes. Molta concentració. Ei! Hem arribat també! Hi ha moltes maneres. Penseu la que millor va per als vostres infants. Tenim la pilota amb la mà, que és per anar molt a poc a poc, i controlar que no toqui els costats. Després tenim un palet de sushi, que també podem portar a la pilota pel camí. O també podem portar el cotó amb el pal. És complicat, eh? I així ens concentrem. Vigilem molt que la boleta o el cotó passin pel mig del carril. Ens concentrem i fem que la nostra capacitat pulmonar, bufant, millori. I després, a l'hora de recollir, què hem de fer amb la plastilina? Cantem la cançó. Pedra, pedreta, ben rodoneta, tirulirulà, tiruliruleta. I ja podem recollir. Gràcies, fins aviat!